una qüestió al voltant del món de David Albelda, que és el tema Muakis. El tema Muakis, eh? Saps que ja no ens el llevaren? El busquen tots i no apareix. Això t'anava a preguntar, David Albelda, per favor! Jo no vaig donar l'ordre. Això t'anava a preguntar, David Albelda, per favor! Jo no tinc... És que no està a YouTube, no està a Google. De vegades m'ha donat la curiositat, anunci, per vaig a veure l'altre estat que vaig fer, però no... No s'ha vist mai qui té l'anunci de Muakis, és el perro de Ricky Martin del València. Sí, sí, sí. L'anunci del Muakis. Sí, sí. Tu el tens? No, no el tinc, no el tinc. Segur que no el tens? Ho promet. Segur? Segur, segur. A veure si al principi de l'entrevista, quan jo he dit que Quique Mateu va dir el de la polla llarga, es referia al Muakis. No, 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 no. No, segur que no. No el tinc. Segur que no. No el tens? No el tinc, no el tinc.